d'un acte xerrada sobre plantes medicinals amb el senyor Antoni Pérez. Ella és la tercera vegada que, si no recordo malament, que ve a Prades a fer una xerrada sobre plantes medicinals, i això suposo que vol dir, doncs, el resultat que s'han fet altres xerrades, no? Que sempre anant molt bé. La primera va ser els jubilats, la segona va ser aquesta sala a l'estiu, i ara doncs, ens ha fet l'honor de tornar a vindre una altra xerrada perquè la gent ens ho demanava, i la veritat és que les dues anteriors sempre han sigut molt interessants. Jo, a més, us passo la paraula a ell, i ens ho explicarà. Moltes gràcies, bona tarda. Bueno, com dic, soc l'Antoni Pérez, pertanyo al Consell Consultiu de la Gent Gran, del Consell Comarcal. Fem una tasca d'anar per tots els casals del Baix Camp per transmetre coneixements sobre plantes, sobre malalties i la manera de canviar una mica la nostra vida per tindre millor salut. Bé, ara començarem, a veure. No sé si em veureu així tan baix, sí? Bueno. Està bé, està bé. Bueno, primer que tot, dir-vos que les coses estan canviant. És a dir, intentem tornar on estàvem abans, a la medicina natural, a les tisanetes, a el que fem les nostres àvies, a prendre remeis que fan que nosaltres puguem tindre millor salut, si no més, almenys mantindre la salut d'una forma diferent a com l'estem mantenint a través de la medicina química. Jo no dic que la medicina química que no sigui bona, és bona en parts, en fraccions, el que passa és que quan ens estan donant un medicament com és antibiòtic, ens està fent mal en un altre lloc. Et trau un mal d'una banda i fa mal en un altre lloc. Heu vist que l'antibiòtic està produint càndides. No sé si sabeu el que són les càndides. És una infecció vaginal que crea molts problemes, moltíssims problemes a les persones. Les deixen el seu sistema immunològic baix, totalment, es queden allò que no tenen força ni per bellugar-se i dius, bueno, i això com és si a mi m'han donat un antibiòtic per una dent, per un queixal, i m'ha agafat això que m'ha deixat fora de puesto. Bueno, si llegeu les contraindicacions, diuen que és possible que agafis càndides. I donen un medicament que és per les càndides que no serveix per res, perquè continues i continues i continues i estàs mesos en les càmides. Gràcies a Déu, la mare naturalesa té productes que en 3-4 dies trauen les càmides. N'hi ha un producte que es diu Noni, que és una patata de la Polinèsia, que fan un suc, i bevent-lo i rentant-te, bueno, si és de la vagina, rentant-te la vagina, o si és dels hòmens, on sigui, doncs en 4 dies, 5 dies, radica totalment les càndides. És a dir que és qüestió de saber una mica. Els antibiòtics són, bueno, eren molt bons. Quan van sortir, és com la penicilina, no? Quan va sortir la penicilina va erradicar una quantitat de malalties que no havia forma de treure-les, com eren les pulmonies, les pneumonies i una sèrie de coses així. Doncs ara, com el nostre cos contínuament fa anticossos, cada vegada fan medicaments més forts, més forts, més forts, i nosaltres anem creant anticossos com dient, això no és bo per mi. I resulta que l'únic que fan és fer-te mal. Ara jo us diré, ja ho vaig dir l'altra vegada, repetiré alguna cosa perquè són molt interessants les coses. A l'antibiòtic natural. Sabeu que n'hi ha un antibiòtic natural que és el julivert, que bullint un feixet de julivert i prenent una tassa al matí i una migdia i una a la tarda, si tens una infecció d'orina, en 3 dies traus la infecció d'orina. I si tens una infecció de ronyons, te rentarà ronyons i en 3-4 dies
a tetraurar la infecció de ronyons. Això és un antibiòtic natural. Totes les plantes tenen contraindicacions. El julivert és una mica tòxic, no es pot prendre més de 9 dies. És a dir, que tenim que anar al tanto, no? És a dir, com és una planta puc prendre el que vulguis. No, no, perquè si algú de vosaltres té hipertensió, el romer no el pot prendre perquè puja la tensió. És a dir, que hem de saber una mica què és i com estem prenent les plantes. Per això sempre es tracta de tindre cuidado, perquè la planta, pues, bueno, tota la droga medicinal s'ha fet primer a través de plantes. Però les plantes, jo soc una mica alquimista. L'alquímia és tractar les plantes des de los ciclos lunars, agafant-les amb la lluna adequada i fent el treball d'una forma, demanant permís a la planta per poder elaborar aquella crema o allò que tu vols fer. Jo he portat aquí algunes cremetes que jo faig, sobretot una de bellesa que trau les arrugues. Sí, però esta crema jo necessito 40 dies de macerar sol i serena. Necessito anar al bosc a buscar les plantes, demanar permís a les plantes per agafar-les en la seva lluna, macerar-les, fer-les amb oli prensat en fred, oli d'oliva prensat en fred i a cera verge d'abella. I no n'hi ha res que pugui fer alguna al·lèrgia o alguna contraindicació. Fer una crema és molt fàcil, en 10 minuts la pots fer allà al foc del botànic i barreges tot i ja està. Però quan tu treballes les plantes i les carregues d'energia, vol dir que t'està donant una força immensa, perquè quan, per exemple, n'hi ha una que és del dolor i tu te la poses i dius com és possible que em tragui tan ràpid el dolor? Perquè està feta com se feia abans. Està feta buscant a l'ànima de la planta, no simplement sense pensar res, aquí està, què és el que té el medicament. Que t'està traient un constipat o una grip i t'està cargant el fetge. Quan prens un antiinflamatori, el que fa és cargar-te totalment el fetge. El fetge no pot filtrar tota la toxicitat que té l'antiinflamatori. I arribes en un moment, al cap d'uns anys, sobretot la gent que té molts dolors, que li donen molts antiinflamatoris, al cap d'uns anys li diu algú i tens un fetge amb molta grasa. Vas camí d'una cirrosi hepàtica. I una cirrosi hepàtica vol dir fer un traslado de fetge, un trasplantament de fetge. I no n'hi ha fetges per tothom. Llavors, per què no mirem de prendre les coses d'una forma més natural, que vagin bé per la salut i que no ens costi gaire feina tindre millor salut, no sembla? Podeu, si teniu alguna pregunta que fer, m'aixequeu la mà i la podeu fer. No, no, això és una tertúlia en la qual jo estaré encantat de poder contestar qualsevol cosa que necessiteu. Una de les coses que també vaig dir a l'altra conferència és que tenim que canviar els hàbits alimentaris. Els hàbits alimentaris vol dir que, per exemple, tothom està prenent sal de supermercat i la sal de supermercat és sodi, i el sodi és un verí. El sodi, la sal, està blanquejada amb un component químic i llavors només és grassa. No té cap possibilitat de que faci res més que salar allò i donar-te colesterol i donar-te una sèrie de malalties que no les necessites. Jo recomano que aneu a una dietètica i compreu un quilo de sal, la marina sense refinar, i que costa 80 cèntims, que escolta, és potser una mica més cara que l'altra, però això és salut per totes les bandes. Perquè mireu, la sal té 70 minerals dintre, la sal no tractada té 70 minerals. És a dir, el nostre cos està fet d'un suero salí igual que l'aigua de mar. Llavors, nosaltres si plorem o d'allò, veurem que tot està salat. Al moment que et cauen les llàgrimes, t'irrita perquè són salines, no? Pues, tots els deportistes, quan van a la muntanya a córrer, en vez de comprar un isotònic químic,
només posant-se una botella d'aigua amb una culleradeta de sal marina sense refinar, fa un isotònic natural que recuperarà totes les vitamines que ha perdut corrents per la muntanya. Mireu si és fàcil. La meva filla, quan estava embarassada, que anava amb la panxa, una panxa molt gran que tenia, i diu, sí, papà, que cansada que estic, li vaig fer este isotònic. Això és una meravella, vaig fent un glopets i no m'acabo de cansar mai, perquè estava recuperant tot allò que... He començat a xerrar, no hi ha obert el cartipàs, ni ens començava ja. Estar en una sala amb persones que li agrada tot això és molt bonic. No em feu cap pregunta, eh? Oh. Sí, és que li puc fer gràcia a tu. Quin és el remei hi ha? Per? Pots fer gràcia. Ah, sí, hi ha un remei preciós, un remei que jo ara l'estic prenent, perquè mireu, a mi em van operar de càncer fa 9 mesos, de càncer de còlon. I a l'hora de... el metge va vindre i em va dir, ara li farem ràdio, li farem quimio, li farem... No, jo no vull ni ràdio ni quimio. Home, no. Home, diu, si usted fuera mi padre l'obligaria. Dic, gràcies a Déu que no sóc ton pare. Dic, gràcies a Déu. I jo fa 9 mesos i jo estic prenent les meves cosetes naturals que us les aniré explicant i jo estic de fàbula. És a dir, no faig els controls perquè ells vegin que jo, el meu càncer no ha anat, no tira endavant, no? Perquè la ràdio i la quimio no et garantixen que et curaran. T'estan matant les cèl·lules bones i les dolentes. El sistema immunològic te'l deixen a baix de tot. Agafes totes les infeccions agudes i per haver i tu sempre vas falto d'energia, és a dir, que no pots tirar endavant, que no acabes de trobar-te bé. Llavors, jo li vull dir, mira, jo prefereixo qualitat de vida, prefereixo viure menys, però prefereixo estar bé. I el dia que Déu se me vulgui portar, que se me porti, però sempre dintre de la meva qualitat de vida com a persona. Jo no vull posar la meva vida en altres mans, que siguin ells els que decideixin per la meva vida. Ojo que això, la decisió costa de prendre-la, però una vegada la prens i comences a buscar solucions, i n'hi ha moltes, n'hi ha metges, oncòlegs, que estan dient que la quimio i la ràdio és un assassinat. Metges, oncòlegs, que estan dintre del sistema. Els han fotut fora de metges, eh? En el moment que han començat a dir això, els han tret de la medicina, perquè han vist, han començat a dir que n'hi ha coses alternatives en les quals tu pots curar i pots estar millor de salut i pots estar d'una altra forma. No sent un vegetal com tota la gent que li estan donant la quimio i la ràdio que acaben pobrets, que no es poden ni bellugar. El que em té és del fetge. Al fetge n'hi ha és el menjar dels mixons, l'alpiste. L'alpiste té una enzima que es diu lipasa, que és la més forta de tot el món vegetal. I agafant a la nit i posant 5 cullerades soperes, amb remull, amb una cassola de vidre o de fang, no d'acer, no de ferro. És a dir, procureu, quan prepareu coses amb herbes, que sigui sempre o fang o vidre. Doncs 5 cullerades soperes amb remull durant tota la nit. Després, el demà, llanceu l'aigua aquesta que heu tingut en remull, ho poseu en una batedora i poseu 1 litre d'aigua bona. Jo quan dic aigua bona, parlo d'aigua de muntanya, aigua no tractada també, perquè les aigües que comprem als supermercats estan tan tractades que qualsevol... Mira, habitualment les tenen al sol i al sol se descomposen. I a tu et fan agafar una infecció sense que et donis compte, perquè com no tenen res que pugui saltar, ni agafen mal olors ni agafen res, però se fan malbé les aigües i et fan malbé l'estómac. I totes les tenen al sol. Si mireu els supermercats, estan allà a l'entrada totes les aigües del sol. Ojo, eh? I això ho saben, que una aigua no pot estar al sol amb un plàstic transparent. Té que estar
una aigua per guardar-se té que estar a la sombra. Jo vaig a l'arbolí i omplo 30 o 40 garrafes, no està tractada, no està en magia, la poso en un armari tancat que tinc i quan se m'acaba torno a pujar i em diuen, escolta, i això no et costa feina? Sí, però és la meva salut. I jo vaig a buscar una aigua i cuino amb aquesta aigua i sé que aquesta aigua, ah, gràcies. La meva dona sempre està al tanto de que... I si no me'n recordo d'algú de cotxe, i ella me fa l'apunte. Pues llavors es tracta de posar-ho amb una aigua bona, que tothom sap una font a la muntanya que n'hi ha aigua bona. Aneu a fer una excursió. Tenim que canviar el xip de les presses. Tenim que intentar agafar temps per naltres. Intentar ser feliços sense anar amb una velocitat immensa, perquè si no l'únic que estem creant és nerviosisme, depressió. Els homes el que estan creant és que el seu sistema sexual se'n va a nòrdis perquè té tants problemes del cap que al final no funciona. Jo m'estic trobant amb gent de 30 i 40 anys amb uns problemes amb la parella que dic, però com és possible? És possible perquè tot està aquí. Està aquí. Al moment que això comença a donar més voltes de les necessàries, és a dir, t'emportes la feina al llit, t'emportes els problemes del llit, no parles amb la parella perquè vas tan emprenyat que se distancia tot i tot acaba trencant-se. Quan el bonic és que hi hagi una relació harmoniosa, que agafis la teva parella, surtis a passejar, a sentir la natura, a aixafar la herba, a buscar plantes al bosc. Jo he vist gent comprar farigola a la botiga. I a mi això me trenca perquè és que la farigola s'ha d'anar a buscar al camp. El romer s'ha d'anar a buscar al camp. Ves a la botiga amb un herbolari a comprar alguna cosa que estigui a Nova Zelanda o que aquí no ho tinguis, però aquí tenim una quantitat de plantes tan grans i tan bones per la sanació que només cal sortir i plegar-les. Ara, no agafeu les mai de les cunetes, perquè estan enverenades. El monòxid de carbó dels camions i dels cotxes, això és important, no agafeu mai plantes per consumir de les cunetes, de la carretera. Pugeu una mica dalt del bosc i busqueu una forma de trobar el vostre equilibri amb la naturalesa. Això és important. Bé, tornant a... És que això té tant abast de poder explicar coses, fill meu, que pots anar d'un costat a l'altre. Doncs bé, algun demà tu has de batre este alpiste amb una batedora i veuràs que surt un líquid blanc, una llet espumosa molt clareta. I ho coles amb un colador d'acer inoxidable i després amb un de tela. Perquè la cascareta que té l'alpiste, que no te l'empassis i et pugui fer algun mal a l'esòfag o al tubo digestiu. Per això sempre és bo colar-la amb un colador gran, normal, dels que tens a casa, de forat petit, i després amb un de tela, d'aquells que es colava el cafè abans. I s'ha de prendre, com has posat un litro, has de prendre un quart de litro, un got d'estos que tenim a casa, que tots fan 250 centímetres cúbics, un quart de litro, abans d'esmorzar, en dejú, un abans de dinar, un a l'hora de berenar, abans de berenar, i si no berenes te'l prens també, com si berenessis, i un abans de sopar. És a dir, has de consumir el litro durant el dia. I jo això ho parlo perquè jo ho he fet. A mi el meu mestre d'arts marcials, un dia que vaig agafar una asiàtica, me va encomanar una hepatitis C. L'hepatitis C és dolenta pel fetge. Bé, doncs jo, com sempre, vaig dir, no vull medicaments, jo buscaré els meus remeis i així vaig començar aprenent parietària per netejar el llit, el fetge, i llavors la parietària crea moltes al·lèrgies, hi ha gent que no pot tocar-la, però pel fetge és boníssima, i pels cops també. I com l'aprenies, la parietària? La parietària bullida amb infusió, sí, amb infusió. Però la parietària té... Si tu estàs en un lloc i de sobte estàs clavant claus en un lloc i piques un cop de martell a la mà,
m'aixeques amb el morter tres branques de parietària i te les poses així i tu me'n venes, i el cop se'n va, al cap d'una hora ha marxat el cop. No, escolta, és que n'hi ha plantes que fan molta, molta mal a la gent, perquè aquesta la parietària a nivell d'al·lèrgies és dolentíssima. Hi ha gent que no la pot ni... Ui, se'n va per un altre camí quan veu parietària. Parietària n'hi ha per tot arreu, perquè ja ho diu la paraula. Parietària, sempre creix al costat de les parets, és a dir que on surtis sempre en trobes. Bueno, pues, en dos mesos, jo vaig prendre dos mesos, i la meva metgessa va dir, què has fet? Jo tinc una metgessa del Seguro, però que sap que jo sóc naturista, i llavors ella respecta la meva forma de ser, perquè veu que jo hi vaig al metge pues una vegada cada tres o quatre mesos, no com aquells consumidors de pastilles que van tots els dies i dame, i dame, i dame, i dame, i estan fent-se malbé tots els filtres del cos, tal com és el fetge, el ronyó i tota la història. No? És a dir, que un no necessite tants medicaments. Sabeu que dels medicaments, dels 400.000 que hi ha, només n'hi ha 70 medicaments que són efectius? Tot el que més són barreges negociables de quito, pongo, trac, faig i canvien un producte aquí i posen un altre d'allà per vendre coses. I moltes vegades no se sap la toxicitat que tenen, perquè encara que estiguin aprovats durant un any amb 3 o 4 mil persones, 2 milions de persones prenen aquest medicament, tenen una altra característica a l'hora de consumir-la, de com li pot sentar amb un o com li pot sentar amb un altre. És a dir, que no sempre un medicament que ja diuen de 1 a 1.000 tanto, de 1.000 a 10.000 tanto, de 10.000 a 100.000, jo quan llegeixo això m'espanto. Jo quan llegeixo un prospecte d'estos d'un medicament, pues dic, bueno, no sé què dir, perquè n'hi ha coses tan senzilles, tan senzilles. Avui, que és la festa de la farigola abans, quan no hi havia tants desodorants, hi havia tanta colònia, que a les cases havia el bestiar, i els corders, i el ruc, i escolta, tot cantava una mica, hi havia unes d'olors així, i tu arribaves suat de l'hort, doncs la gent cremava una mica de farigola, una mica de romer, per purificar l'ambient, per desinfectar l'ambient. No només presa com a un despert, la farigola és un gran desinfectant, no? I va molt bé, doncs, si tens colesterol i tu dius, mira, doncs, vull tractar de forma suau el meu colesterol, perquè, clar, quan un té colesterol, primer el que té que mirar per què té colesterol. Moltes vegades tenim que canviar el nostre sistema alimentici, perquè què produeix el colesterol? Si et fas un fart de menjar llangonissa, xoriço, pernil i cerveses i whisky, home, comença a deixar tot això i llavors, si prens farigola bullida com aigua de beure, en vez de beure aigua i farigola bullida, veuràs com el colesterol s'anirà remitint. N'hi ha una cosa que nosaltres, el nostre cos, l'equilibri del nostre cos és 70% alcalí i 30% àcid. És a dir, si tenim l'àcid més amunt, llavors estem donant de menjar a totes les malalties que pot haver. És a dir, el càncer menja del sucre. Si tu només fas que menjar pastissos i sucre i l'àcid està molt amunt, els bitxos interiors comencen a menjar i el teu càncer, la teva malaltia, el teu sucre, el teu pàncreas està, bueno, vivint com si li hagués tocat la loteria. Ara, si puges l'alcalí i dius, s'ha acabat. Aquí això està així. Llavors se moren tots, perquè amb un espai alcalí no pot viure cap virus ni cap bactèria. No pot viure cap virus ni cap bactèria. I com s'aconsegueix això? Doncs bé, reduint l'alimentació, canviant l'alimentació. És a dir, no menjant farina refinada, farina blanca, perquè l'únic que té és un químic que per blanquejar-la produeix també càncer.
la sal refinada produeix càncer. És a dir, canviem a sucre moreno, canviem a pa integral, canviem a pasta integral. Jo l'únic que no canvio perquè me surt molt malament és a l'arròs integral, perquè la paella amb arròs integral, fill meu, no surt bé. Ho sento. Jo la paella la continuo fent amb arròs normal, no? Però com paella tampoc fas cada dia, doncs, bueno, de tant en quant tampoc passa res, no? Que mengis un arròs fet així. Però si intentem canviar la nostra forma d'alimentació, llavors les malalties també remeteixen. Per què? Perquè estàs creant una forma sana d'estar amb una alimentació sana, i llavors el teu cos, la teva ment i el teu esperit, perquè tot això funciona així, mente, cuerpo y espíritu. Avui en dia, gràcies a Déu, ja comença a haver metges que miren la malaltia des de la ment del pacient, del cos del pacient i l'esperit del pacient. Perquè fins ara l'únic que estàvem tractant era l'efecte de la malaltia. Què li passa a vostè? Mal de cap? Tinc pastilles. Què li passa a vostè? Home, fa mal al genoll. Tinc pastilles. No mirem mai. No mirem per què fer mal. On està la conseqüència d'este mal de genolls? La causa. Si mirem la causa, busquem la causa, trobem la solució. Ara, si ens estem prenent una quantitat de fàrmacs sense mirar la causa, sempre estarem malalts, perquè la millor este mal de genolls és perquè tu tens una mica de desviament de cadera i la cadera te fa caminar malament. I això què farà? Que farà que la cadera es vagi desgastant cada vegada més. I arribarà un moment que esta cadera ja no tindrà regla. Que si vas amb un osteòpata naturista i li dius, escolta, què passa això, t'arreglarà la cadera en dues seccions. En dues vegades que et miri, te posarà la cadera a puesto, sense necessitat de medicaments. Però llavors ens trobem que tenim a les nostres mans, al nostre abast, la solució. Però, clar, és el que jo deia abans. La solució per estar bé vol dir que tens que dedicar temps a tu, al teu cos. Que no pots sortir, si vas a treballar a les 8 del matí, sortir a les 8 menys 5 corrents i t'has aixecat a les 8 menys 20. No, aixeca't una hora abans, fes la neteja del cos i de la ment, perquè, clar, un ha de sortir amb la ment neta també, perquè si ja sortim amb pensaments negatius, sortim emprenyats, llavors arribes a la feina que tot el que et digui bon dia li farà i no estaràs en equilibri amb tu mateix. Es tracta de que quan surtis, que ja surtis feliç, que siguis feliç, que et sentis una persona feliç, que no necessites res més que la companyia de les demés persones per sentir-te arropada, abrigat. Perdoneu, però és que jo no soc català, eh? I llavors hi ha alguna paraula que, si és així, n'hi ha alguna que vaig a traduir, bueno, fa molts anys que estic aquí, clar, però les meves rels són d'Andalusia i llavors, pues, alguna vegada he de traduir, me quedo així. Però bueno, estic molt vinculat a Catalunya i me l'estimo molt. I els meus fills i els meus nets ja són catalans, és a dir, que tot està així. Pues bueno, jo ara us explicaré una mica. Sabeu que n'hi ha 10.000 pensaments que tenim cada dia a la nostra ment, que ens estan torturant i no els podem controlar. És a dir, quan un neix, no neix amb llibre d'instruccions. Només tenim mals pensaments. Pensaments positius no tenim quasi mai. Sempre els dolents. Els dolents que ens fan anar a acabar agafant una malaltia o agafant algun tipus de problema. Perquè la ment... Aquesta és una planta que jo li tinc molt de carinyo. Que és la santolina, bastant. Habitualment s'empleia amb setos de jardins com a decoració, però aquesta planta té unes propietats. Jo quan vaig conèixer les propietats d'aquesta planta
me la van dir els arrieros que anàvem amb el bestiar, que veníem amb els cavalls i els mulos carregats, llegats de portar càrrega, i bullint una olla d'espernellat, rentant l'animal amb aquesta aigua, i l'endemà l'animal està curat i podia anar una altra vegada a treballar. És a dir, és una planta que cicatritza molt bé tot tipus de ferides. La pots fer bullida i rentat amb aigua o es pot fer una crema. Jo, com treballo amb olis i cremes, faig una crema. Llavors agafo l'espernellac, tinc una novena sol i serena i llavors amb oli d'oliva i faig una crema amb cera verge. No? I va molt bé per tot tipus de ferides i llagues. Tinc un company que té una cama tallada per sota del genoll i al principi que li van tallar se li llegava el munyó. Li va fer una crema d'estes i mai més, d'oli en munyó. Oli en munyó. És a dir, funciona molt bé. Un veí que ha mort l'altre dia de càncer, fa dos dies ha mort de càncer, li vaig fer també perquè quan estan molt de temps al llit se llaguen les persones. Però este xiquet ha mort en 54 anys de càncer perquè no ha volgut, ha cregut en els metges del 100% i els metges li han donat molta morfina fins que s'ha mort. Perquè no ha lluitat per la seva vida. Jo crec que et pots equivocar, però has de lluitar, no has de pensar que els demés te faran la feina. Els demés t'aniran aguantant fins que aguantis. I quan no aguantis més, doncs que moriràs i ja està. És a dir, que hem d'agafar les riendes de la nostra vida, les tenim que agafar nosaltres. I aquest xiquet, amb 54 anys, ha deixat una dona preciosa i un fill. I és una llàstima. Bueno, doncs l'espernellat també serveix per les otitis. Quan hi ha una infecció d'oïda, bulleixes una mica d'aigua concentrada, no com la infusió que és posar i traure, sinó bullida 4 o 5 minuts i amb un palillo d'aquells dels oïdos, amb botofluix, te posa una mica i tapes. I algun demà l'otitis desapareguda. La pots prendre també com a tisana per dintre. Ha recuperat sorderes incipients, persones que començaven a estar una mica que no... Què? Fent què? Doncs li han recuperat la vida, prenent per dintre i per fora, prenent per dintre i per fora. Llavors, com totes les plantes són lentes, no és d'avui per demà, però n'hi ha coses que sí, sobretot l'otitis, que és una infecció, en un dia o dos dies com a màxim, doncs l'espernellac funciona amb un nivell molt, molt gran. Aquest és l'espernellac. I esta és la reina de les plantes. Això és rabo de gato. Això a Granada, que és d'on me l'envien, li diuen jarauza o jarauza o jareña. Té dos o tres noms, perquè n'hi ha una que és més gran, més vasta, i una que és més fineta. No? És una planta que ells, quan me van dir que anava molt bé per l'estómac, jo, continuant investigant, vaig veure que va molt bé per tots els problemes de la panxa, és a dir, diarrees, mal de panxa, que sents que algo t'ha sentat mal, de que has menjat algo i això pot estar dolent, i te prens una infusió d'esta planta, i escolta, oli amb un llum, però radical. Les diarrees amb un parell de tisanes tallades, quan n'hi ha diarrees que... N'hi ha gent que per treure-les a feina rai, no? I com se prepara? Una infusió. Penseu que les plantes, ara us explico una mica la preparació de les plantes. Quan feu una tisana, heu d'agafar una pizca, un pessic, gràcies. Un pessic és la porció d'una tassa petita. No cal fer tasses grosses d'un quart de litre. Una tassa d'estes de tallat, no de cafè, sinó l'altra mitjana plena d'aigua, i este pessic ja fa la mida per la infusió. Quan l'aigua està bullint, tires el pessic dintre, apagues i tapes. Sobretot s'ha de deixar 5 minuts reposar, perquè llavors l'essència de la planta queda a l'aigua. També pots fer una tintura, una planta que tu necessites prendre amb més quantitat, la pots deixar 24 hores
amb aigua, amb oli o amb alcohol, depèn de lo que vulguis fer amb ella. Si aposta una tintura amb alcohol per luego barrejar gotes per prendre-les com a per tornar a tindre gana o perquè recuperi d'alguna història, però llavors se fan tintures que ja són 24 hores per poder traure tota l'ànima de la planta. Digues. La planta que tinc durà seca? La planta la pots posar seca o humida, o fresca. Bullida o secada? Sí, dona, sí. Era broma, això. No s'ha de perdre el moro mai. Mireu, si tu poses la planta fresca amb un 25 de planta, tens prou, però si la poses seca has de posar un 75. És a dir, la planta seca ha perdut propietats en relació a la planta fresca, el que passa és que no sempre tenim la planta fresca. Llavors, si has de fer una tintura amb una planta seca, has de posar més quantitat. Més quantitat. Llavors, és qüestió de... quan ja fas una tintura, no has d'agafar pessics, sinó serpats, punyals. Amb oli, macerar amb oli, és quan vols fer cremes. Si tu vols fer una crema, ara us explico el procés de fer una crema, és molt fàcil. L'altre dia jo llegia un professor que vam tindre allà dalt a la Seu d'Urgell, t'explicava la crema en 4 o 5 passos i en 20 minuts fes una crema. I jo deia, bueno, jo dec ser una mica estrany perquè a mi em costa 15 dies fer una crema. No, jo he d'anar a buscar la planta, l'haig de posar sol i serena, que és l'alquímia de la planta, que el sol i la lluna carreguin amb la força i aquesta planta doni la seva essència. I llavors la maceres ja amb l'oli, sempre oli d'arbequí prensat en fred, que és l'oli que s'emplea per medicina, és l'oli més fi que hi ha i que luego no és grassós ni té una olor fort. No? I a partir d'aquí, quan tens la novena feta, 9 dies sol i serena, llavors coles la planta, li traus la planta i tens l'oli preparat. I si tens un litre d'oli, posant 200 grams de cera verge d'abella, calentant-lo del bany maria, perquè si no massa foc cremaria el producte, i una vegada estigui tèbio una mica calentet, no, una mica més que tèbio, tires la cera a l'oli, la barreges i llavors ja has de tindre els pots preparats allà per començar a embotar perquè llavors se solidifica de seguit, no? En 10-20 minuts ja tens la crema feta i bueno, has de tindre la d'allò d'omplir-la fins dalt, perquè esta no està fins dalt, però el tap tapela d'allò per evitar que hi hagi aire que s'oxidi la crema. No? Llavors, quan jo faig aquesta crema del dolor, aquesta és crema de que poc ho veu. Quan jo faig la crema del dolor, i em diu, per quin dolor serveix? Cola de cavall. Sí, cola de cavall. I aloe vera. Sí, aquesta és la de bellesa. I romer, té més coses. Quan aquella està feta amb ruda i aloe vera. Quan jo faig la crema i em diuen per quina mena de dolor. I jo dic que és per tots els dolors. Artritis, reuma, artrosis, qualsevol un cop, qualsevol dolor. I penseu que funciona bé perquè tothom ens pren les cremes de les mans. Sobretot quan anem als casals i diuen, sobretot porta cremes, perquè les abueles que ja l'han provat una vegada, que tenen dolors, o la volen perquè igual li serveix per artrosis que per artritis. Per què? Perquè està molt potenciada, les herbes estan molt potenciades i actuen amb cor, amb ànima. No és una cosa química que està feta en 10 minuts i que bueno, té les propietats que té, però no va més enllà. I quan se fa a nivell del químic funciona d'una altra manera. No n'hi ha cap pregunta? Sí, sí. Ah, bueno, menys mal. Vinga, digues, perdona'm. Quan
per angines, sempre que vas al metge per angines o mal de fesor de bofos, te n'ho pots passar. Sí. Quan estàs... Tu prens antibiòtics per... Ah. Mireu, nosaltres fem anar dues coses per... Quan comença a fer mal la garganta, un principi de constipat, una història així, fem dues coses. Una d'elles és... que no ve acabar. Una d'elles és al matí agafar una barra de pa tendre, allò del tovet, i agafar el crostó de darrere, omplir-lo bé d'oli, oli bo, d'oliva, laminar dos o tres alls, tot el pa ple d'alls així laminats, i luego per dissimular el gust de l'all, no pots estar cara, poses o catalana, o mortadela, o botifarra negra, o botifarra blanca, i menges això. I veuràs que conforme vas menjant i vas menjant a l'all, tot el que hi ha aquí va desapareixent, perquè l'all és el bactericida més gran que existeix. És a dir, quan tu menges all cru i t'està passant per aquí, quan acabes de menjar dius, bueno, sí, això funciona. I si luego a la nit per acabar de rematar ja el tema, te fas una bona sopa de farigola, ben feta. Hi ha gent que fa farigola però no la fa bé. Jo, com soc de Lleida, pues, la farigola allà tenim molta experiència. És a dir, bulleixes un bon ramet de farigola i has deixat 4 o 5 anys laminats dintre de l'aigua amb un raig d'oli d'oliva i allò ho fas bullir. I quan ha bullit 10 minuts, 15 minuts, que ja tens una concentració de farigola, traus la farigola, li tires dos ous dintre, remenes una mica, i que es quedi tot blanquet, i ja tens el plat preparat amb el pa dur allà, i li tires, en el caso, la farigola amb l'ou, i menges allò, i després te'n vas a dormir. No, no t'estiguis bé amb la televisió, no te'n vas a dormir, i que et fa suar. I en un dia i mig, tu te traus la constipada. Radical, eh? Nosaltres no ens vacunem, no prenem cap història, nosaltres només prenem plantes. Digues. Anirem de les herbes, de les infusions. Normalment vas al bar i prens un poliomenta i et donen un sobret. Què m'has fet d'això? És el 30.000. Si no tens més remei perquè estàs allà i el cafè te fa mal i prens este poliomenta, doncs pues bueno, bé. El que passa és que, per exemple, nosaltres, la dona i jo, prenem herbes al matí. No en prenem llet, perquè la llet també, ara us explicaré el que heu de fer amb la llet. I a casa tenim, jo tinc la melissa, la farigola, m'ho faig jo, i m'ho recolecto jo i m'ho seco jo, i llavors poso diferents pots que tenim allà i fem una tisana i no té res a veure. No té res a veure perquè la millor esta persona que té este poliomenta que porta un any que no l'ha venut i quan l'any t'ha de vendre allò ja s'ha evaporat. I tu no pots saber quant de temps porta aquell sobret allà. Llavors, bueno, és... no ho sé, jo no dic que no, que és, bueno, és prendre una aigua una mica amb gust d'herbes, però que propietats moltes no en té. No en té, perquè és millor tindre les herbes a granel, no? Que tu les has anat a recolectar a la muntanya, que has agafat sejolida, que has agafat romer, que has agafat una sèrie de plantes, que el té de roca no té teïna, és a dir, es pot prendre i va molt bé per l'estómac, va moltíssim bé per moltes coses a nivell de digestió. No? El roibos, sí. Bueno, és un té que és molt bo, molt bo. No lo sé, perquè és un té... No, crec que no. El que passa és que els roibos habitualment estan fets també en gengibre, li posen gengibre i tal, i això, el gengibre és molt fort. A mi m'agrada molt tot el picant, no? I jo em gasto el gengibre, però hi ha persona que pot tindre l'estómac una mica delicat i llavors crec que li faci alguna reacció. Perquè són tés que s'han de bullir 5 o 6 minuts, que no és com... no és una infusió, ja. Allò ja és un preparat que necessita un temps. Però si t'agrada, habitualment, sente molt bé. Jo ara allà a Murcia em vaig prendre dos o tres, sí. La veritat és que
em va sentar molt bé. Digues. Hi ha alguna planta que pugui suplir la falta de ferro? La falta de ferro no, però n'hi ha un preparat, n'hi ha un suc de fruites, un jugo de frutes, que és el miracle que ha arribat ara aquí a Espanya, que a mi m'ho va receptar el meu metge. El meu metge em va receptar el càncer a pastilles, bolets xinesos amb comprimits, no? que ja els fan a Galícia, els envasen a Galícia. I després em va dir, a partir d'ara, 3 mesos vaig prendre estos bolets, i quan vaig acabar em diu, a partir d'ara has de prendre xango. Xango. Què és el xango? Diu, és un suc de fruites. Vaig a casa i esta veïna que se li ha mort al marit diu, Antonio, m'han explicat una cosa d'una beguda que es diu xango, meravellosa. I llavors jo vaig conèixer amb unes persones que estan aquí avui i em diuen, toma una copita de xango. En 2 dies me van parlar de xango 3 persones. Jo ja fa que l'estic prenent igual 3 mesos. Esto lo que té, esta beguda, és que té un gran antioxidant interior i un gran antiinflamatori. És a dir, no necessites prendre antiinflamatoris químics perquè això és pansistèmic. T'està treballant tot el sistema celular. I llavors té unes xantones, li diuen xantones, a tots els productes tenen xantones. No? I s'han mesurat, avui és que han parlat molt d'això del vi, els sistemes estos del vi, que funcionen molt bé per la salut, els taninos, de no sé què, que... Bueno, pues estos tenen 2 xantones. Això té 50 xantones. És el noni té... Divuit o... 4.000 punts. 4? El noni. Xantones? Sí. 25 o 26. Este té 50. És a dir, està per damunt de tot el que es coneix. De tot el que es coneix. I, clar, a mi em van dir que això és un producte que ve d'allà i és car. Però què és car? La salut. Quan tu parles de la salut, em diuen que això et costarà 38 o 36 euros cada botella. Però és que no et prens una botella croc-croc i te l'acabes. Això et prens 2 xupitos així al dia, que si ho mesures, te pot sortir a 1,5 € cada xupito o 2 euros els 2 xupitos. És a dir, que això et pot durar entre 20 dies, llavors ja no és tan car. Però i quins components té això? Això és un suc de fruites. Això ve, és una fruita que es diu mangostana. Mangostana, ve del sud-est asiàtic. I li diuen la fruita de la vida. Li diuen la fruita de la vida perquè allà la gent s'ho pren per qualsevol cosa. Mal de panxa, diarrea, no sé què, me fa mal això, me fa... S'ho prenen per qualsevol cosa. I llavors hi ha hagut una gent americana que ha investigat i ha vist que a la closca del mangostan té unes propietats antiinflamatòries, antioxidants... Bueno, jo li he dit a amigues meves amb esclerosis múltiple i li he parat l'esclerosis múltiple. La psoriasis la trau en 20 dies. La fibromiàlgia en 4 mesos l'ha parat. És a dir, jo em quedo... Si després algú està interessat en conèixer més, després que acabem la conferència, us quedeu, la meva dona i aquells companys que m'ho van portar a mi, us podran explicar una mica les propietats tan fabuloses que té. És a dir, la meva filla, que té un fill d'un any i mig, que li dona el pit, que està donant-li... Sí, està per allà. Doncs arribar a les 9 de la nit i ja no tenia esme, no podia, perquè aquell nano és un tragabaldes de molt de cuidado, no?
està fort i d'allò, però ell quan està mamant d'una teta està destapant l'altra perquè vol l'altra, no diu que una té prèvia. Ja li està estirant la camisa per destapar-li l'altra. Pues des que ho va començar a prendre fa un mes i mig, pues resulta que ella que treballa en l'ordenador i tal, a les 2 de la nit encara està treballant allà i no se n'entera. Puja la resistència i la potència. Puja el ferro. La pregunta era sobre el ferro. Puja, regula tots els sistemes del cos. Això és l'important. I m'ha tret la migranya. I ja tret les migranyes, que és una de les coses que... Claro, jo no sé tot el que trau, perquè a mi, jo estic fet un nano, un xaval, però bueno. Escolta, tinc 71 anys. Tinc 71 anys. I la cosa està bé, no? No tinc arrugues, no tinc arrugues. Claro, gasto la meva crema també. Digues. Perdó, no sento. Per la hipertensió. Nerviosa. Sense ni colesterol, ni sucre, ni triglicèrids, ni res. En què es podria solucionar això? Bueno, primer, abans he dit que quan hi ha algú s'ha de canviar l'alimentació. Quan hi ha nervis s'ha d'aprendre a calmar el sistema nerviós. T'has apuntat el que he dit de... Tu has apuntat. Bueno, quan t'ho apuntis, quan ho facis, que hagis creat aquest mecanisme, llavors, també dona-li l'ordre. Els meus nervis els vull centrats. No diguis no vull nervis, el no és negació. Sempre diguis les coses sense no. Vull tindre el meu sistema nerviós en equilibri. Vull tindre el meu sistema nerviós a favor meu, que treballi per la meva salut. Dóna ordres positives. Però quan tu, la hipertensió, jo soc hipertens i me prenc una pastilleta, l'única pastilla química que prenc, perquè vaig estar molt de temps prenent un vegetal que es diu, en català es diu plet de roca, que és com una de la família de les oliveres que creix a la roca. I no sé com se diu en castellà. Guillobo. En castellà, veus com m'apunten les coses que no sé. Això és molt bonic, eh? Preciós. Guillobo. És de la família de les pomeres. Fa una pometa així, petita, però, i luego quan lleixes una quantitat, són branquetes, és com un avellaner, no? Són un arbust. Quan lleixes un sarpat de rametes d'estes, fa un suc vermell. Jo vaig estar 3 o 4 anys prenent-lo, això, però el cos s'acostuma a tot. Al temps d'allò ja no em feia res i vaig tindre que tornar a una pastilla. Una pastilla, perquè... I a vegades jo mesuro l'atenció i la tinc bé i deixo de prendre la pastilla, perquè nosaltres som els nostres propis metges. És a dir, que si nosaltres deixem que els altres decideixin per nosaltres, no estem posant la nostra vida en mans dels altres. Nosaltres tenim una capacitat molt gran. Sabeu qui sou, altres? Sabeu qui sou? Sou fills de Déu. Teniu una capacitat divina de poder regular la vostra vida. És a dir, que no necessitem que ningú vingui a mangonejar que ha de fer la nostra vida. La nostra vida és nostra. Si tu vols estar dolent, estaràs dolent, però si vols estar bé, tu tens les eines per poder estar bé. I a partir d'aquí és la forma de tirar endavant. Però hem de pensar, hem de dedicar temps per nosaltres i hem de... fer la feina feta, hem de fer la feina ben feta. Però tu tens una hipertensió nerviosa, és perquè el teu sistema nerviós s'altera per qualsevol cosa. I llavors, a l'alterar-se, la tensió se dispara.
Si no, això és com la psoriasis. La psoriasis és psoriasis nerviosa. La gent agafa un berrinxe i bum, li surt psoriasis per tot arreu. Llavors està tranquil·la, la psoriasis se'n va. Bueno, doncs hem d'aprendre a estar tranquils. Jo el que et recomano és que aprenguis, busquis un grupet de gent que faci relaxació, que faci meditació, que tu a casa teua puguis estar en un lloc tranquil 5 minuts al dia en silenci, relaxada, interioritzant amb el teu mestre interior, és a dir, no pensant en res, i d'aquests 5 minuts te serviran per relaxar i tranquil·litzar molt el teu sistema nerviós. Luego, envoltar-te de gent tranquil·la. Si n'hi ha algun que és molt nerviós, engega. O que aprengui. Claro. Claro, si tu estàs nerviós i veu un... Llavors, mal aprendre. Llavors, mal aprendre. Fer ioga. Fer tai chi. Nadar. Tot tipus de esport que tu puguis estar en harmonia. Bueno. Sí. Pastilles per què? La segona? Pels nervis. I també hi ha com que ara com ho vaig mirar, perquè a vegades estic a 17, potser hi vaig a 72 dies, estic a 13, la mínima normalment sempre la tinc bé, però l'altra sempre la tinc més alta. Bueno, la tensió, la hipertensió, a la persona que és hipertensa, qualsevol, tu arribes al metge i arribes que m'han de prendre la tensió i ja et puja la tensió. És a dir, un neguit ja te la fa pujar. Per lo de les pastilles dels nervis, jo et receptaré ara unes herbes, però tu no deixes les pastilles dels nervis. Tu comença a prendre les herbes que jo et diré ara. I luego la metgella et dirà, ja no cal que les prenguis. Perquè jo et receptaré ara l'antidepressiu més potent que existeix a la natura, que funciona millor que tot tipus de pastilles dels nervis i que en una setmana diràs que canvia, que canvia. És a dir, tu has de prendre melissa, valeriana i tila. Los tres junts són tranquil·litzants, relaxants i tu quan pren amb un gotet petit una polsada, ho deixes bullir un minut perquè la valeriana és arbustre, quan només són fulles s'apaga el foc quan comença a bullir, però si n'hi ha rames s'ha de deixar bullir una mica per treure l'essència de la planta. Ho deixes bullir un minut, apagues i ho tapes i t'ho prens al cap de 5 minuts amb una mica de mel. Si tu fas això migdia i nit, els teus nervis marxaran. Això és especialment útil per quan un està una mica depressiu, no? Això per la depressió és oli mullu. Apunteu-lo tots perquè és molt important. Això és el millor antidepressiu i no té contraindicacions, perquè les pastilles antidepressives te van deixant cada vegada amb el cap més fondo, que a vegades no tens ni ganes de sortir al carrer, ni ganes de parlar amb la gent, ni ganes de fer res, perquè t'anulen com a persona. Tornem a estar en medicaments que són dolentíssims. Molt bé. Pel bon cap. Pel bon dia. Amiga. Això és més complicat. Això és més complicat. Això és més complicat. Jo ara us diré que jo tinc... Jo no ronco, bufo, diu la dona que... A vegades fas... I vaig comprar un esprai a Anglaterra que ja no ho venen.
que ja no ho venen, perquè li vaig receptar amb una amiga meva i ja no existia. En una empresa que es diu Natural Best, que té tot tipus de medicaments naturals i ecològics, i jo quan vaig molt cansat, doncs rompo una mica, no? I tinc allà la taula de nit, és un pot així, igual fa dos anys que està allà, faig... i s'acaba. Però no us puc dir perquè no ho tenc. Vam trobar... igual no ho vam vendre en tot, només ho vaig comprar jo i van llançar el resto. No ho sé, la veritat és que va molt bé, no? Però, bueno, n'hi ha aquí, a la farmàcia n'hi ha coses, pinces, no? N'hi ha artefactes, però no et puc parlar d'ells perquè la veritat és que no els conec. Com anem d'horari? No, jo estic xerrant aquí. Però... Sí, bueno, pues... l'altra vegada vaig parlar de les propietats de la mel, que em sembla que és molt interessant tornar-lo a repetir, perquè n'hi ha molta... va molt bé perquè la gent quan comença a tindre problemes de dilatació de venes o que agafa alguna feridura o algun infart i tal, pues, la mel, fent una pasta, vam fer un estudi a Canadà que gent molt gran, gent que està en residències geriàtriques, al cap de dos mesos d'estar prenent això, pues, la gent caminava molt més de pressa i s'havien obert les artèries, se li havien obert i la sang circulava amb molta més potència que no abans de prendre això. I això és agafar un quilo de mel. Me va fer molta gràcia quan ho vaig explicar l'altra vegada aquí, perquè una persona va dir, jo venc de mel. Dic, pues mira, ara pots emplear-lo, posar-lo com a una recepta de salut que anirà molt bé. Un quilo de mel i 50 grams de canyella en pols. Apunteu-lo de canyella en pols perquè n'hi ha gent que l'ha posat en rame i no és lo seu. 50 grams de canyella en pols amb un quilo de mel remenat i fa una pasta d'un color així més fosc. Això no necessita nevera ni necessita res. I lo important és que ho prengueu en vez de mermelada o mantequilla, prendre una torrada al matí amb esta pasta. I això, les propietats que té, que ara us les llegiré. Diu, la miel i la canela, enfermedades del corazón. Haga una pasta con miel y con canela, unte el pan y tómelo regularmente en el desayuno en lugar de mermelada y mantequilla. Reduce el colesterol en las arterias. Previene ataques al corazón. También previene nuevos ataques en personas que ya tuvieron uno primero. El uso regular de este producto mitiga la pérdida de aliento y fortalece los latidos del corazón. I és tan fàcil que ho això, eh? Fa 50 grams de canyella i un quilo de mel. En vez de prendre la mel sola, que ja és bona per la salut, la mel sola, però es veu que a l'estar junta és el no va més. Digues. Aquí jo he sentit a dir que si que la mel, una mica en excés, no la mel, la canyella, és tòxica. És tòxica? Per què? Per qui? Perdó, per on? Si és una afrodisíaca, si és una afrodisíaca, la canyella. Que ha de ser tòxic. Tu prens un cafè amb una rama de canyella, no em poso amb rama, posa una rama de canyella en un cafè i veuràs tu. El xuta que te da. No és tòxica. Mira, fa uns anys, aquí a Espanya, van dir que l'oli d'oliva era dolent. No sé si us en recordeu. Van dir que l'oli d'oliva, que bueno pel colesterol, que era dolent. Perquè li interessava que sortigués altres tipus d'olis vegetals. Quan l'oli d'oliva és salut, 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 salut.
ara ja sabem que diguin el que diguin a l'oli d'oliva és el primer sanador, és a dir, tu tens un cop o tens alguna cosa i no tens res i et poses només una mica d'oli d'oliva i ja t'està curant, només l'oli d'oliva. Si a part li poses unes plantes o li poses alguna cosa, doncs estàs pujant tot això a uns nivells que no tenen color amb res. Anem buscant, sempre anem buscant la medicina que es tenia, us en recordeu abans, los antics de la rebotica, tenien un lloc on tenien penjades tot amb ramets així, un munt d'herbes que quan eren, ara que es vindrà Sant Joan, és el dia màgic de recol·lecció de plantes, no? I s'han d'agafar migdia, que no tinguin humitat, que no, i llavors lligar-les i posar-les que es vagin assecant, no? I guardar. Busqueu un raconet a casa, clar, perquè ara les cases tot, són tan piques totes que no tenim un lloc on penjar. Casa meva anem per tot arreu penjada de plantes, però bueno, menys mal que la meva dona mai diu res. Però jo tinc a tot arreu, caixes, bosses, si pot ser bosses de paper, no poseu les plantes en bosses de plàstic, perquè llavors creen també, se fan mal, no? I el paper, doncs, que gràcies a Déu torna, veus, que hi havia tant de plàstic, ara torna el paper una altra vegada com algo saludable, no? I o podeu fer un balconet, i agafar 5 o 6 plantes medicinals. És a dir, podeu plantar una Maria Lluïsa, amb una torreta una mica gran, això es farà, podeu plantar melissa, podeu plantar la melissa, i l'altra cosa he dit abans, la valeriana, és que tinc les plantes totes barrejades, i la valeriana, i podeu tindre una planteta de timó, jo el timó és que no el planto perquè n'hi ha per tot arreu, és a dir, plantes que no trobeu a l'abast, no? Sejolida. La sejolida és la, com se diu en castellà, la sejolida? La jedrea. Aquesta va molt bé per les olives, però per la panxa és una meravella. La gent només l'emple per les olives, però té altres propietats. És molt digestiva, digues. I el fonoll? El fonoll és molt bo. Més digestiu. Sí, molt. La meva mare era forofa del fonoll. I el fonoll també serveix per si feu pastissets, en lloc de posar-li anís, li poseu semilla de fonoll i li donareu el sabor de l'anís, de les anissetes, i serà una cosa natural, sense posar-li alcohol. Això es feia abans i torna. Feu els gasos també. Sí. Però tenim, direu, quan abans que estàvem parlant de la quimioteràpia, n'hi ha una quimioteràpia natural que es fa amb suc de llimona i una mica de bicarbonat. És a dir, a suc d'un parell de llimones i una cullereta de bicarbonat alcalinitza el cos. Tornem a lo de un cos alcalí. Això ja és una quimio natural, perquè si tu poses el teu cos alcalí, no n'hi ha res dolent que pugui viure dintre del teu cos. I llavors, clar, si algun dia ens passem, que anem por ahí, escolta, i fem una costellada i no sé què, i salses, i dolços, i cava, doncs no costa res. Però això el bicarbonat sòdic normal. Sí, el bicarbonat sòdic, perquè no val res, la gent no li dona valor. Però el 90% de la composició de la quimioteràpia és bicarbonat. El de los médicos. El 90% és bicarbonat. El que més són verenos que li posen allà per poder cobrar i matar tot el que més perquè no curin a la gent. Perquè penseu una cosa, el sistema mèdico decimal no vol curar la gent, vol malalts crònics perquè tota la vida estiguin consumint medicaments. És que no n'hi ha un altre. Quin medicament cura? A veure, algú que em parli d'un medicament que l'ha curat una malaltia. No n'hi ha. Si has de prendre el medicament, t'enfones. Has de tornar. És a dir, estan...
Ens estan enganyant. Estan introduint coses dintre de la llet que el cos llavors no les assimila. Siguem coherents, mirem una mica el que prenem, com ho prenem, i tinguem cura del nostre cos i de la nostra salut. Només és això. Digues. La llet de soja, com a alternativa. Sí, però per gent una mica gran. Perquè si li comenceu a donar llet de soja al jovent, destapa molt els estrògens i pot afectar regles i pot afectar el sistema de creixement del jovent. La llet de soja, quan un ja comença a deixar la regla a banda. No, tu ja no tens regla, no? Dice, jo estoy arreglado. Llavors, què hi ha alternatiu? Perquè les dones tenen bastant descalcificació i el metge diu, prengui llet. Què alternativa hi ha per la descalcificació? Quines verdures porten calç? Sí, n'hi ha moltes coses que porten calç. Poseu a internet i poseu la pregunta al Google. ¿Com puedo coger calcio del mundo vegetal? I abans de sortir a un metgista així, el que passa és que són molt forts. Fem les costelles o la costella de porc i quatre fulles d'amanida i una tomaca i no fem res més. Quan tindríem que fer una gran amanida amb pebrot, pepino, anous, quatre melles, dos avellanes, tot això té calcio. I quatre bocinets de formatge, una bona amanida i després un bocinet petit de carn, que és el que menys necessitem. I llavors, un pot de vi, perquè jo, escolta, dic com sempre, l'uso jo no l'uso. Tu pots menjar de tot sense gustar de res. Però a partir d'aquí comences a regular l'alcalinitat i el d'allò del teu cos. Perquè si només li dones àcid, llavors comences a perdre una quantitat de minerals que necessites. La sal marina sense refinar t'estarà donant, ara buscaré els minerals que té, i és per al·lucinar. Nosaltres prenem sal marina, la sucre integral... Però... Espera. Mira, som alguno de los minerales que contiene la sal marina. Azufre, boro, cromo, carbono, estroncio, magnesio, potasio, sodio, aluminio, arsénico, bario, tercio, cobalto, flúor, fósforo, hierro, litio, manganeso, mercurio, molibdeno, níquel, nitrógeno, oro, plata, radio, rubidio, selenio, silicio, torio, uranio, vanadio, zinc i iodo, i encara tenen. Només el que és hipertens, aquesta sal la pot prendre. No en quantitats excessives, però la pot prendre, perquè està recuperant la taula periòdica dels minerals que hi ha a la mar, del plasma marí. El plasma marí és el que dona vida a la gent. Perquè ara hi ha molta gent que està prenent aigua de mar. Està prenent aigua de mar barrejada amb aigua dolça i barrejada una mica amb el sucre milagroso que ha sortit ara nou, que és l'espèria, que la pot prendre tothom sense que li faci, perquè no afecta el diabètic ni afecta ningú. Llavors, clar, hem d'anar descobrint les coses que ens van bé. Però si continuem dintre de la mecànica del que et van donant ja està bé. Llavors estem menjant aliments que són transgènics, estem aliments que tenen la sucre aquesta que ha fet el Monsanto, que això està creant una esclerosi múltiple a nivell des de molt jovent. Estem prenent la Coca-Cola 00 que està endolçada amb aquesta sacarina que és mortal. Descobrim les coses que són bones i les que no són bones. Però si no, t'arribes a una malaltia i dius, si jo no he fet res per estar malalt. Jo, escolta, si em prenc una Coca-Cola, no prenc ni cervetes. I a vegades aquesta Coca-Cola 00 està fent més mal que si prenguéssim una cervesa. Perquè la cervesa almenys està feta de malta i no... Digues. Escolti, i l'agave? La? Agave. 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 No sé què és. És un sucre. Ah, sí, sí. Natural, tret d'una planta natural. Sí. Acabe? Sí. És líquid.
És el substitut del sucre, però natural. Però ho pot prendre tothom? Jo ho prendré el diabetes. Però llavors preneu el d'allò que... L'estèvia, que això ho pot prendre tothom. Sal i sucre, per la hipertensió, massa sucre, també per pujar, no? No, si prens estèvia, tu te'n vas amb una dietètica. I l'estèvia, n'hi ha la planta, que jo en tinc diverses a casa, que tu pots agafar una fulla i fer una infusió, però ja n'hi ha la planta química, el sucre químic que està processat i no té cap propietat de sanació, però en dolça que no fa mal a ningú. És a dir, que si ets diabètic, si ets hipertens, jo aquesta planta que em dius no la conec, sento. Totes no les conec. La millor és una marca. Són dues plantes que no tenen. La fructosa... És el sucre de la fruita, però a vegades, com està tret químicament, a vegades no és... És millor a l'estèvia que la fructosa. Digue'm. Aquesta sal que avui hem dit vostè, sal de guilla, la hipertensió es pot prendre? Sí. Perquè jo menjo sense sal. Bé, jo menjo amb sal. I sóc hipertens també. Però no estic nerviós, primer t'has de treure-la dels nervis. Pots prendre una mica. Sal en menys, però com recuperes molts minerals, t'ajuda a tindre millor salut. Sal en una mica, però sempre penseu una cosa. Salar el menjar s'ha de salar quan no se cou. No mengeu sal crua. Hi ha molta gent que té la mania de luego a la taula el saler, això és molt dolent. Això és molt dolent. Sobretot si és sòdic, si és sal d'esta tractada. I jo veig la gent que fa anar el saler i dic, mare, jo m'espanto. Quan veig una persona que està fent anar el saler així, m'espanto una mica. Vull dir que no... Ja està? Per contractures i per lumbàlgies hi ha alguna... Trobar un bon massagista i la meva crema d'olor. La crema que he fet abans, aquesta que has comentat. Sí, perquè aquesta crema, la del dolor, està feta amb una novena de 9 dies d'oli i serena i està feta amb ruda i aloe vera. Dos plantes que tenen unes propietats de sanació immenses. Per mi la ruda, que la coneixeu, la ruda, no? És una planta que fa mal olor. Sí, ja ho sé, bloquejant també trau mal de queixar, ho sé. Però la ruda és un protector espiritual. Jo recomano que tingueu davant de la porta de casa vostra una planta de ruda. Que us la regalin, no la compreu. Escolta, regala'm una planta de ruda. Sí, perquè és millor que anar-la a comprar, no? Jo em regalo moltes. La veritat és que em regalo moltes perquè... És un protector espiritual. Fa mal olor, però quan s'habitua la gent de la casa, deixa de fer mal olor. No fa olor. Tu passes per allà, ni tenen interès. Ara, si ve algú de fora que no el coneixes, llavors comença a aventar i és un... Sí, és una alarma. És una alarma. Penseu que el món vegetal té unes històries que dius, com és possible? Com és possible? Doncs fa olor quan ve algun desconegut, com quan tu entres i el cos teu ni figura que... Ara arriba un desconegut i comença a bordar, doncs la ruda et fa això. Però n'hi ha... Ara us diré un parell de coses que són molt curioses, molt curioses. Però és la màgia de la naturalesa. A vegades, vosaltres heu vist que quan algú li agafa el sembloc és molt difícil de treure. Que si un susto, que si no sé què, que si no sé quantos... Doncs... Ara jo us diré com se treu el sangloc automàticament. És a dir, quan trobeu una persona amb sangloc, només tingueu que quan comenci a fer-hi amb el vostre anell i donar-li una volta. O donar-li una volta a algo rudo que tinguis. Però l'altre... Claro, no, el otro no se tiene ni que enterar. Tú le das la vuelta y el hipo se para. Si no tienes nadie al lado, que se dé la vuelta. Pues te busca la vida. Busca a alguien y le dice, dame la vuelta. Y luego hay otra cosa, los mussols. Los mussols que son molt, molt irritants i fan patir a molta gent. Pues bueno, el mussol, això és màgia de la naturalesa. No se sap com funciona,
però funciona. Mireu, l'altre dia l'alcalde del partit va anar a enterrar un amic nostre, el Jaume Mestres, que havia estat molts anys allà al Consell, i ell està i tenim un mussol. I dic, Joan Maria, deixa'm el fill, deixa'm una clau. I me deixa la clau i li faig una creu amb el dit gros, una creu a l'alumne. I l'endemà teníem reunió, que sa mare és del Consell, i li dic, com està el Joan Maria? Ah, diu, ja no en té res, això. D'un dia per l'altre desapareix. Com és això? La clau, com era això de la clau? És algo de ferro, un gabinet, una clau, algo metàl·lic, algo metàl·lic. Sí. A la ungla del dit gros, té una creu. I marxa. Se ho ha de fer un altre, sí. És que no ens estimem prou per fer-nos la feina en altres mateixos. Aquesta crema que tens per als cops està bé pels blaus o no? No per al dolor, sinó si tens blaus, doncs, te das un cop i te surt un blau. Això serveix igual o no? Home, si hi ha un blau, n'hi ha un hematoma interior, també és així. Sí. Perquè el blau el que està és dient, aquí m'has donat l'enya i llavors, digue'm. Els romers, jo m'ho fem poc colesterol, fa bé un romer. El romer. El romer és una planta meravellosa. Romer, pots fer des de créixer el cabell, ennegrir. Mira, ara estic investigant, ara estic investigant. Un moment, l'Hospitalet Terrassa, un moment. Estic investigant una recepta que m'han passat a Andalusia, que si surt com m'han dit que ha de sortir, us faré sortir cabells de tots. Sí. Jo el faig servir per fer panys d'espèrit. Romer serveix per tot. Per desinfectar. La flor de romer és presa al matí amb una mica de vi, fa obrir la gana a persones que estan desganades. Pots fer un oli amb romer per com un oli de bellesa, per aclarir arrugues i tal. La crema de bellesa és també la porta. No? El romer serveix com a desinfectant, com us he dit abans, com a la farigola, perquè en puestos que no hi havia molta netedat, perquè havia cremat un ram de romer set i allò tocat, bueno, és l'incienso antic, ara com tenim de tot, incienso de Jerusalem, incienso de la Pachamama, incienso de no sé què, pues, bueno, ara n'hi ha de tot, ara n'hi ha aromes de tot. Però teniu en compte una cosa, que n'hi ha desodorants que són molt dolents per la salut. No sé si sabeu que este desodorant que no deixa treure la suor és cancerigen total. Total. És a dir, que preneu desodorants que deixen sortir la suor. Perquè si no, esteu creant un problema a base dels... Com que són? Els glàndies. I esteu creant un càncer de gas amb els glàndies, que és el pitjor que hi ha. És a dir, anem a les coses netes. Netegem amb aigua i xabó i llavors posem un desodorant que acaba que surt una mica, però no, que no faig un dolor. Digues. Parla una mica fort, que alguna que no sento. Diran que són superdades. No és tu? Aixeca't. Així ve a provar aquest. Bueno, miri, resulta que em van dir posar romaní, ja que parlava del romaní, fenoll. Fonoll. Fonoll, sí. En català. I no. I alcohol. Sí. I diu que calmava els dolors. Sí, el col de romer tota la vida ha calmat els dolors. Si li poses el fonoll, també calma els dolors. El fonoll també. Sí. I si tens... Qui m'ha preguntat abans per la ciàtica? La ciàtica? Lumbàlgies i contractures i ciàtica. Si tu poses dos bitxos d'aquells que piquen amb el col i ho deixes macerar un mes i ojo, tocar-te els ulls. Fas una frota amb este alcohol, veuràs com els bitxos d'entre cap dintre i trauen totes. Ah, sí? Sí, jo tinc fet un... Oli amb bitxos. Sí, sí, amb bitxos, sí, sí. Perdó, què pensa? Perdó, l'última pregunta, perdó. I què pensa vostè del quiropràctic?
d'anar a un quiropràctic per a... Jo penso... Se té, per exemple, pinçaments a les columnes. Jo penso que ajuden molt. Jo penso que són persones que coneixen el cos humà i que cada cos reacciona d'una forma diferent. Però els quiropràctics són un tipus de massatgistes que tenen uns coneixements potser més que un massatgista esportiu o més que un massatgista normal, perquè ell ja ha estudiat a nivell a la quiropràctica, va sortir a Barcelona del doctor Ferrandis, que va ser una eminència catedràtic de 20 universitats del món, i va preparar molta gent a nivell de quiropràctic i fan una feina molt ben feta. Perquè jo hi he anat des del gener que va... Però ves en fer. Oh, és que, escolti, estic com a nova, plena d'artrosis que estic, tota la columna vertebral, dos pinçaments, les cadenes, els genolls, que no podia caminar, que em feia mal, el que passa que jo abans de fer, si estàs molt atrotinada, abans d'anar a un quiropràctic... No. Abans d'anar a un quiropràctic, que el que fa és suavitzar els dolors, aniria un osteòpata, que és un especialista en els ossos, que et corrigeix els problemes d'anar on estan, perquè a vegades els pinçaments pot vindre d'una mica de desviació de cadera, o pot vindre de la... No, aquí tenim la atlas, que és la primera vèrtebra, que és el que aguanta tot el rosari vertebral. I si només n'hi ha una mica d'allò, t'està activant els d'allò i pots tindre dos o tres pinçaments. Si t'arreglen la vèrtebra atlas, els pinçaments se'n van. Vull dir que el que me refereixo és que el quiropràctic, perfecte, quan dius, és que necessito això. Però abans, mirar, això és tractar l'efecte, però hem de buscar primer la causa, que és el que causa això, i mirar a veure si veritablement se pot haver. Sí, perquè jo anava una mica de tort. O sigui, que no anava res, que semblava que tot és perdó, és que hi ha que té 3 anys i sempre té mocs. Prendien, no? No, de vena. No. De vena. És massa petita per a mi. Dóna-li llet d'arròs. I li fa un tractament i tot acaba el tractament una altra vegada mocs. I sempre està amb els mocs. És que la llet, la vena no és bona per al jovent. Té 3 anys. Ja. Però canvia-li, busca, n'hi ha llet d'arròs, n'hi ha llet de moltes coses. Avui en dia... L'avellana. Sí. Llet d'ometlla. No allò molt dolç, però avui ja trobem a nivell. L'has d'anar a buscar una dietètica. No hi ha res que es pugui fer. Sí. A part d'això. Busca això. I has de canviar l'aliment. És a dir, quan jo dic que hi ha un procés infecciós o hi ha una malaltia o hi ha alguna cosa, el primer que tens que mirar és què és el que l'està causant. I si això és el que està prenent i li fa molta mucositat, a no ser que prengui algun tipus d'aliment o més que causi això, has d'anar analitzant i traient les coses i dir, bueno, doncs això no, que continua. Treta la vena i continua, però jo la vena no la recomano a ningú. Bueno, doncs... Pot ser que jo tinc una idea de que de vegades el cos em demana algun aliment determinat. Sí. Sentes una necessitat. Sí. Les miques es foten un tip de riure quan em demana fruits secs, em demana fruites. Em va demanar xocolata una vegada, vaig menjar un quart de quilo i en 8 mesos o 10 m'he tornat a menjar. Però jo dic, a mi l'escudella i el xoriço no m'ho demana, jo ho sé, ho menjo perquè m'agrada, però sí senteixo una necessitat urgent de menjar alguna cosa. El cos és molt sant. Quan hi ha una mancança mineral al cos, el cos t'ho demana. Hi ha molta gent que els ulls se li van a les fruites vermelles i les blanques no li van cap. Tot el que és vermell, per què? Perquè té una mancança de mineral. I llavors el cos tira cap allà, no? T'està dient. Perquè és que nosaltres no regim només per els ulls i la ment que tenim aquí, sinó regim també per alguna cosa interior que tenim, que és el nostre esperit, la nostra ànima, que et diu,
que tu necessites això. Mireu, ara us diré una cosa que us farà riure. Allà on hi ha un malalt, creix la planta que cura la malaltia. Oh, és molt fort això, eh? Allà on hi ha un malalt, creix la planta que cura la malaltia. Este veí meu que s'ha mort de càncer, amb una torreta que tenia aquella dona que no havia res, va créixer una planta, no sé com se diu aquella planta del càncer. La planta aquella del càncer. Sí, el calanchoe, i va créixer un calanchoe així de gran. Ell, com només ha cregut amb els metges, la mantarà estar molt bé. Però aquesta planta va créixer a la porta de casa seva, i allò que només n'hi ha ciment i només havia una torreta. Dius, com és possible? La natura és molt sana. Ah, ens hem de fiar del que ens està dient la natura. I les ortigues? Ai, les ortigues. Les ortigues, fill meu, mira, et puc dir de les ortigues meravelles. Ja, ja. No les podràs apuntar totes. Vinga, va. Sí, però... Comença la pàgina. Com la vols fer? A veure, a veure. Bueno, continuarem amb les preguntes, però deixarem ja la conferència com acabada, per si algú vol marxar. Els que no, pues jo continuaré contestant les preguntes, per si algú pues ja s'ha cansat o d'allò. La inflamació de l'apèndix, el vasco, la listèsia, fístula intestinal, gastritis, gastroenteritis, hèrnia inguinal, indigestión, hèrnia umbilical, pancreatitis, úlcera d'estómago, vòmitos, ácido úrico, aquicosis, artrosis, atrofia muscular, ciàtica, colesterol, si tens en algun puesto que puguis fer una... I això veu amb infusió, la o com, o gallina, això la mengem la plata com una blesa. És que la ortiga es pot menjar, es pot prendre infusió, se pot... O sigui, de qualsevol manera que te la vulguis prendre, serveix per això. Pel lumbago, per la reuma, per l'artritis, dolor de reuma, febre persistent, reumàtica, gota, antisèptic, roquilla, aufex, al·lèrgies asmàtiques, bronquitis, catarros, deficiència pulmonar, grassa amb el cabell, herpes, ongos a la pell, Es pot fer servir l'ortiga quan te la passis una fulla a la fica aquella, serveix per alguna? A part d'emprenyar? Tu te vols fustigar, eh? Va bé, això. Sí, no que serveix per alguna cosa? Sí, sí, home. L'ortiga el que té és que té un tòxic que el que la toca tira enrere. S'ha de saber tocar. L'ortiga, si l'agafes sempre de baix cap dalt, no et picarà mai. Tu agafes una ortiga així i passes la mà i no pica. Ara, si l'agafes cap baix, llavors és molt fort. Si no respires, quan l'agafes, deixes de respirar. Tampoc te fa res. Mireu, hi ha una cosa, això de respirar és una altra de les coses de la màgia de la naturalesa. Si vosaltres alguna vegada entreu en un lloc que n'hi ha un vesper i que us piquen les... us poden picar les avespes, mossegueu-se la punta de la llengua i passeu allà o esteu agafant el que tingueu que agafar, encara que intentin picar, no es poden picar. Perquè al mossegar la punta de la llengua tanques els porros de la pell i la guijón no pot entrar. Que semblen tonteries, però molt, molt vàlides al moment que estàs davant d'un vesper. Que jo m'he trobat... No, heu de picar l'ortiga. Si no és al·lèrgic, també em prenia molt que estigui. Jo tenia un company que ens estava empanyant allà a Ribarroja, que estàvem fent una feina, i anàvem traje bany i li van picar el traje bany. I se li van posar los d'allò. Digues, digues. Un espolón. Això és més de cirurgia. Això és més de cirurgia, perquè si no estàs patint molt i amb la cirurgia t'ho trauran i no tenen res. Això avui ho fan amb l'àcer. Els cirurgians és una altra mena de metge. No és pastillero, no és allò de que t'estan. Però tu has de valorar si vols fer cirurgia o si no la vols fer. Però si és una cosa que et fa anar malament,
Pues amb... A mi m'ho va treure un conductor, el conductor que m'ha sortit molts problemes. Em va dir, això t'ho trauré jo. Va fer dues sessions, no sé el que va fer. I no, bueno, el sé, he tenit, però no em fa mal. No ho sé, mira, jo és que em nego molt a tot tipus de coses químiques. Me nego molt, no? Intento viure en un nivell natural. Que jo em vaig fer poc al matí, em dutxo, m'arrasco la llengua, m'he rentat per fora i per dintre no té una netedat adequada. No? I llavors te queden els residus de menjar d'un demà. I el que hem d'intentar és estar en equilibri dintre i fora, perquè també només estem embrutant per dintre. I la llengua, si us mireu la llengua al mirall, al matí està blanca i amb un rascallengua, doncs te vas traient tot això, amb una gota que és allò que et poses l'aigua per aquí pel nas, que passa d'un costat a l'altre amb una mica de sal i neteja totes les cèl·lules per poder respirar millor, doncs tot això fa que tampoc tinguis constipats, que una sèrie de coses que no les agafen. Llavors és la forma d'estar més contento amb tot el que vols.